Bon dia, xics, i benvinguts al Passaparaula de Valencià. Esteu preparats? Agafeu el vostre annex per anar complimentant cada una de les paraules. Així que comencem. Amb la A, persona que es dedica a treballar al camp. Amb la B, que no està ocupat un recipient o lloc, especialment per allò que està destinat a contindre. Amb la C, en el sistema feudal, quin grup es dedicava a la cura dels malalts i l'ensenyament? Amb la D, sigla del document nacional d'identitat. Amb la E, sistema de comunicació personal per ordinador a través de xarxes informàtiques. Pot ser sinònim de correu electrònic. Amb la F, estris per fer tractaments contra malalties i plagues. Amb la G, acció de sentir plaer o alegria per la possessió o la realització d'una cosa. Amb la I latina, moviment migratori vist des de la perspectiva del lloc d'arribada dels individus que es desplacen. Amb la J, introducció en l'interior d'un organisme d'una solució o suspensió estèril per mitjà d'una xeringa. Amb la K, fruit en forma d'oblonga i de color verd, recoberta d'una fina pell de color castany, rasposa i amb borrissol, que presenta un sabor lleugerament àcid i és molt rica en vitamina C. Conté la L, màquina simple fabricada amb una barra que pot moure's al voltant d'un punt fix anomenat punt de suport. Amb la M, mescla espessa, tova i consistent formada per la incorporació d'un líquid a una substància sòlida o en pols. Amb la N, protuberància situada en la part mitjana de la cara, entre la boca i el front, que té la forma d'una piràmide triangular de vèrtex superior i base inferior amb dos forats. Amb la O, sinònim de la paraula au. Amb la P, instrument d'escriptura constituït per un mànec en la punta del qual hi ha fixada una làmina metàl·lica que se suca amb tinta per a poder escriure. Amb la R, acció de proporcionar a les plantes l'aigua que necessiten per a créixer. Amb la S, símbol usat per a indicar una operació o caracteritzat una magnitud. Amb la T, part de la planta que sol créixer per damunt de la terra. S'encarrega de sostenir la planta sobre el sòl i és la part d'on broten les branques i les fulles. Amb la U, mà proveïda d'ungles corbes de certs animals, com ara el lleó, el gat o l'àguila. Amb la V baixa, últim període de la vida. Amb la W, esport practicat en una superfície limitada de piscina entre dos equips de 7 jugadors cadascun, que intenten introduir la pilota en la porteria de l'equip contrari. Conté la X, peça llarga de fusta, plàstic o altres materials amb claus o ganxos que s'usa especialment per a penjar peces de roba.
conté la Y. En alguns fruits, part interna llenyosa que conté la llavor. Pot ser de cirera, d'albercoc, d'oliva. Amb la seta. Animal mamífer caracteritzat per un pelatge blanc groguenc amb franges transversals marrons o negres, semblant a un cavall que viu en les sabanes de l'Àfrica Austral. Xics, heu sigut capaços de complimentar tots els buits en blanc? Si no és així, podeu fer una segona vegada per a poder complimentar-los tots. Si heu aconseguit complimentar tots els espais en blanc, és moment de que passeu a la correcció. És moment de comprovar si les paraules del passaparaula les hem encertat. Així que prepara llapissera que comencem. Amb la A, persona que es dedica a treballar al camp. Agricultor. Amb la B, que no està ocupat un recipient o lloc, especialment per allò que està destinat a contindre. 8. Amb la C, en el sistema feudal, quin grup es dedicava a la cura dels malalts i l'ensenyament? Clero. Amb la D, sigla del Document Nacional d'Identitat. Són DNI. Amb la E, sistema de comunicació personal per ordinador a través de xarxes informàtiques. Pot ser sinònim de correu electrònic. Email. Amb la F, estris per fer tractaments contra malalties i plagues. Fumigadora. Amb la G, acció de sentir plaer o alegria per la possessió o la realització d'una cosa. Gaudir. Amb la I latina, moviment migratori vist des de la perspectiva del lloc d'arribada dels individus que es desplacen. Immigració. Amb la J, introducció en l'interior d'un organisme d'una solució o suspensió estèril per mitjà d'una xeringa. Injecció. Amb la K, fruit en forma d'oblonga i de color verd, recoberta d'una fina pell de color castany, rasposa i amb borrissol, que presenta un sabor lleugerament àcid i és molt rica en vitamina C. Kiwi. Conté la L, màquina simple fabricada amb una barra que pot moure's al voltant d'un punt fix anomenat punt de suport. Palanca. Amb la M, mescla espessa, tova i consistent formada per la incorporació d'un líquid a una substància sòlida o en pols. Massa. Amb la N, protuberància situada en la part mitjana de la cara, entre la boca i el front, que té la forma d'una piràmide triangular de vèrtex superior i base inferior amb 2 forats. Nas. Amb la O, sinònim de la paraula au. Ocell. Amb la P, instrument d'escriptura constituït per un mànec en la punta del qual hi ha fixada una làmina metàl·lica que se suca amb tinta per a poder escriure. Ploma. Amb la R, acció de proporcionar a les plantes l'aigua que necessiten per a créixer. Regar. Amb la S, símbol usat per a indicar una operació o caracteritzat una magnitud. Cigne. Amb la T, part de la planta que sol créixer per damunt de la terra. S'encarrega de sostenir la planta sobre el sòl i és la part d'on broten les branques i les fulles. Tija. Amb la U,
mà proveïda d'ungles corbes de certs animals, com ara el lleó, el gat o l'àguila. Urpes. Amb la V baixa, últim període de la vida. Vellea. Amb la V doble, esport practicat en una superfície limitada de piscina entre dos equips de 7 jugadors cadascun, que intenten introduir la pilota en la porteria de l'equip contrari. Waterpolo. Conté la X. Peça llarga de fusta, plàstic o altres materials amb claus o ganxos que s'usa especialment per a penjar peces de roba. Perxa. Conté la Y. En alguns fruits, part interna llenyosa que conté la llavor. Pot ser de cirera, d'albercoc, d'oliva. Pinyol. Amb la Z. Animal mamífer caracteritzat per un pelatge blanc groguenc amb franges transversals marrons o negres, semblant a un cavall que viu en les sabanes de l'Àfrica Austral. Zebra. Molt bé, ja heu fet tota la correcció? Genial. Ara és moment de plantejar-vos un repte per acabar. Així que el que vos plantegem és: sou capaços de saber i classificar quina és cada paraula? Poso un exemple. Per exemple, heu posat en la A, per exemple, abella. Val? Aleshores, què hem de fer? Hem de posar la paraula abella, dir què és. En aquest cas seria un substantiu. Per exemple, ens ha eixit la paraula alt. Per exemple, seria adjectiu. Així heu d'intentar fer-ho en totes les paraules del rosco. Així que en això acabem. Molts besets i fins el pròxim dia. Adeu!